Sants, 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 carrer de Sants, Sants, Sants. Ara ja pots entrar a casa meva. Mira el que faig! No t'atreviràs, Carrer de Sants, carrer de Sants. Comprova-ho. No t'atreviràs, Però si no tens estil, trenca Ella canta bé, deixeu-la en pau. Jo trenco millors gerros que la Núria. Has sentat molt malament el que m'has dit. Molt malament. No, escolta. Ets una pija. Home, parlem-ne. Yolanda, escolta'm una cosa. Ets una pija. Que jo no et volia dir que tens molt d'estil. Una cosa és que sigui graciosa, que sigui una tia maca i que sigui... No, home, Yolanda, no acabem així, no acabem així. Que no. Home, no, carinyo. Veus com no tens estil? Ja ho deia jo, no el trenques ni el trenques bé. Pareu-la. Un moment. Espera un moment. Espera, que no prengueu mal. Yolanda, respira. Escolta, senyor Monegal. Yolanda. Compte. Apartis. Però què fem? Yolanda, Escombri. Ja ho sabeu, això és un desastre, però demà tornem, sense gerros, amb la Yolanda, això sí, i amb el Monegal i amb l'Olivares, aquí, a vacances de pagades. M'ajudaries? Vols trencar tu? Ai, quina marxa, va, sí, trenca tu! No trenca res! No s'ha trencat, Va. Esmicolat, trencadissa. Des de dalt. Altre cop, em cago amb els ossos amorosos. Un moment. Escolta, saps això? Hi ha un nen al públic que fa així. Escolta, Yolanda, això està fet a mà, Això està fet amb el cul, home, mira. Aquest càntir és algo que avui no trencaré, perquè me l'ha regalat la gent d'Argentona, perquè em surt de la feina, no el trencaré. I és un càntir que és un exemplar tradicional de la localitat de Barceló, a Portugal. Està decorat amb profusió de petits punts que es diuen picotados i s'apliquen... Yolanda, prou tant de rotllo aquí. I s'apliquen... Yolanda, prou tant de rotllo aquí.